Amics Imaginaris és una exposició que vol adreçar a tots els públics, de tota la gent jove de totes les edats i públics familiars, infantils i de tota mena, intentar aproximar-los a l'art contemporani més immersiu, més interactiu, més adreçat a la imaginació també, i per això l'exposició es titula Amics Imaginaris. The title Imaginary Friends comes from psychology, and it means that most of us will have had friends when they were younger. Some of them have imaginary friends still when they are an adult, but most of the people are younger and make a reservation for someone to sit next to them on the table. For instance, I have a friend and he's called Boris, and I ask my mother, well, make a plate for me and make a plate for you, of course, and a plate for Boris. And we think by this exhibition, in which we show 9 artists, that the artists and even the artworks could also be imaginary friends of the people, of the visitors of the museum. Hi ha una part que és l'exposició en si i després hi ha 2 obres deslocalitzades i l'exposició comença amb una gran peça instal·lativa de Paola Pivi, que són uns ossets polars en teoria, però que en realitat són multicolors i emplomallats, o sigui que és com una espècie d'osset polar mutant, i que la Paola Pivi normalment els presenta com una gran colla entremaliada i disposada a tot, o sigui, a generar diversió i caos per totes bandes. I a continuació hi ha una instal·lació de l'artista belga Casper Bosmans que justament recrea l'ambient d'una habitació amb molts llits, que és com l'experiència nocturna dels nens també, o dels grans també, on apareixen figures fantàstiques, on entrem en un món de somnis, etc. I la tercera instal·lació, que és la que ens trobem ara instal·lant, és la de Polly Apfelbaum, que és una artista americana i que ens presenta també la possibilitat, una instal·lació que entra en diàleg amb Miró, també, amb la presència a les parets de l'àlbum 13 de Miró, on també es despleguen una sèrie de personatges inventats genials i que van molt bé per l'exposició també. I en aquesta sala també el públic podrà dibuixar i fer dibuixos, o sigui, continuar ampliant aquesta obra. The next room will be Meshach Gaba. He's an artist from Benin. He's an African artist, and it's a democracy game. He will show 6 sliding puzzles from 6 different African countries, and you see the flag of the different countries, and you make the flag by puzzling. It's a very interactive work. And then you have the Afra Aisma installation. She is the youngest artist. It's partly a new commission and partly existing work, and she makes an installation where you can sit next to your imaginary friend. I després també un canvi d'escala amb la instal·lació de la Pipilotti Rist, que ens presenta una sala d'estar com a estàndard, d'aquestes en un pis de qualsevol lloc del món, amb un sofà, un silló, un llum de peu i un televisor on es poden veure els seus vídeos, però la peculiaritat és que el sofà i el silló i tot això estan fets a una escala totalment sobredimensionada, amb la qual cosa ens fa sentir molt petits, com quan érem petits i ens havíem d'enfilar els sofàs per veure la tele. The last room is really fun, of course. This is the Martin Creed installation, half the space filled with air with orange balloons. It will be really fun. People will walk into the installation and will feel, on the one side, they will feel very happy because it's really fun to walk in the installation. Otherwise, it's a quite big room, so you can lose your way a little bit and feeling a little bit anxious. Hi ha el banc també de Lia Pehain, que ens convida a establir interaccions físiques amb altra gent que habitualment no tenim en un banc normal, estàndard, rectangular i quadriculat, com els bancs habitualment són. I després la possibilitat d'esdevenir escultures en aquestes grans, hi ha molt famoses, és un clàssic d'Erwin Wurm, que són les escultures que duren un minut.
i això també ho tindrem com a peça deslocalitzada. I això és el conjunt de les peces que es podran veure a Amics Imaginaris.